passarem al lliurament del Premi Acció de Reconeixement de Trajectòria Emprenedora. El premi és pels senyors Lucas Carné i José Manuel Villanueva de Privalia i ha estat per diverses raons, entre les quals la pròpia evolució de la companyia, la captació de fons de capital risc d'origen internacional, la generació d'altres negocis, així com el retorn a la societat en forma d'inversions en nous projectes. No ho dic jo, no? Ho diuen els economistes, que al final és el valor empresarial que ve de la creació d'empreses i d'empreses que al final acaben generant beneficis, el que està més correlacionat amb el creixement i el desenvolupament social i econòmic i amb les oportunitats, no? Llavors, en aquest sentit, juga un paper molt important. No de curt i mig termini, és un paper de llarg termini. Llavors, s'ha de començar pel principi. Començar pel principi, doncs, és això, plantar llavors i fer una societat més emprenedora. I més emprenedora no vol dir una societat que incentivi a la gent a muntar més privàlies o més empreses amb visibilitat, sinó individus que en aquests moments també siguin capaços, estiguin disposats a prendre la iniciativa i buscar oportunitats diferents o oportunitats que mai s'havien plantejat, no? És a dir, per mi és igual d'emprenedor doncs, un José Manuel i un Lucas en Privalia que una persona que decideixi muntar una botiga de menjars a un barri que algú que decideixi que ha d'agafar la família i marxar a treballar d'arquitecte a qualsevol país africà perquè realment allà podrà seguir desenvolupant-se professionalment i aportar alguna cosa i al final contribuir al seu futur, no? Per mi, ho deia, ha estat l'experiència més gran de la meva vida i amb un sentit molt ampli, no només amb el professional, també amb el personal. Per mi és un tema de contagi i el contagi necessita catalitzadors, però al final ha d'haver un inici que sigui el motor de tot. Consells per la gent que comença. La planificació és important i és important sobretot per la caixa. Al final la majoria de projectes moren perquè no tenen caixa. Aquest és un tema crític. Un emprenedor ha de pensar que té una funció i una agenda relacionada amb el desenvolupament del negoci i una funció i una agenda financera i que la financera és tan important com la de negoci i que requereix molta planificació i requereix temps, no? Un altre consell també rellevant al tema del finançament és l'assessorament. És important quan un emprenedor comença a tenir contacte amb inversors que estigui ben assessorat perquè es fica en un món difícil i al final ha de saber defendre els seus interessos i aconseguir també un marc que sigui positiu pel desenvolupament de la companyia. Les persones, quan comences una empresa, et poden canviar la vida. I de vegades als emprenedors ens costa molt portar gent més bona que penses que et costa més diners, diners que et costa molt aconseguir o gairebé no tens. També a la inversa, una errada que he comès molt sovint és no prescindir de gent a temps quan veus que aquesta gent no està alineada amb tu o no té les capacitats per realment aportar al projecte el que tu esperes, no? El que el projecte necessita. Jo personalment tinc projectes fallits i de fet Privalia va ser el tercer projecte que jo vaig posar en marxa. Un hi va néixer i l'altre va néixer però va viure poc temps. Així que us animo a tothom a passar per aquesta experiència, a emprendre, a contagiar-la a tots els que tingueu al voltant. Els que no empreneu, a intentar crear l'ecosistema favorable per ajudar els emprenedors i al final a contribuir a crear un món millor pels joves. Gràcies.